L'última banda sonora de la temporada la punxen El Petit de Calaril, la Terremoto de Alcorcón i l'Alfred Garcia, amb la col·laboració especial de Merche Mar i Sergio Dalma. Un, dos, provant. Què fas? Oi, hola, Joan, que estic provant el so, perquè em sembla que hi ha un micro que falla. Jo sóc microfonista d'ofici. Ah, sí? Home. Prova el teu micro. Ivan, No. em sents bé? No. Ei, Sí, no. un, dos, un gos? No, tampoc. No? No. Rau! No. No em portaràs un corbata, no? El pots tocar una mica? Clar. Hòstia, doncs Aquí? sí, tio. Està aquí? Sí, és el meu. Hola? Hola? Sí, ara sí. Totes les coses que han passat, totes les vides que hi ha en tu, milers d'històries s'han perdut, com les estrelles que han caigut. Només espero el meu destí, tantes coses per descobrir. O sigui, sí. Ets un filòsof, Filosofia barata, no? però tu aprofites la música per treure deixar anar les teves cabòries i les teves preguntes de la vida. No ho sé. No, però és que les lletres no les trio jo, La natura. Saps? No, saps què faig? És un acte bastant gràfic, que si ho... És com que... Saps aquests esquimals que van a pescar peixos que estan sota un llac gelat? Que van allà amb una eina, obren... Ah, sí, allò, sí. I llavors es posen allà a pescar i treuen. Sí. Doncs jo faig això amb les cançons. Vaig a pescar. Pesques peixos i n'hi ha que els tornes a tirar a l'aigua un altre cop perquè no et serveixen. I d'altres que te'ls quedes i dius, no, aquest me'l fotrà a la brasa avui. I això és el que faig, però el peix ja hi és, com si diguéssim, la lletra ja hi és. Jo l'únic que faig és com estirar-la i noto com va sortint. I dic, hòstia, crec que he agafat, que s'ha enganxat a l'altre. D'allò. Tu, això, ets el germà petit de quatre fills que vivien a Calaril, Sí, a una casa de Guissona. sí. De l'àrea Guissona. No, de l'àrea no, No, que és cabron. D'on ve aquest nom? Ni idea, és un nom d'aquests que té la casa, que deu venir d'algun conte estrany dels I ja anava anys. així. Sí, jo quan vaig posar el nom, el que em va semblar com... que era com prou confús per no saber si era un cantautor o un grup, i això és el que més em va convèncer. Després ho vaig lamentar molt, aquest nom. Pensava, hòstia, el Petit de Calaril... No sé, el trobava un nom complex, difícil, llarg, poc fàcil de recordar, poc comercial... O sigui, li veia totes les pegues. Després ja vaig dir, bueno, mira... A mi m'agrada, si no sé si em serveix, però sí, em mola. bueno, és que ara ja no el canviaré, perquè per lo que me queda en el convento ja... Clar. Llego un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di cerco un centro di gravità permanente che con i miei spazi un grande idea. Tu, aquest tio, l'he vist 2 cops en directe. Sí? Increïble. Sí. És un maestro màxim. Jo recordo unes dones que tenia al costat allà assegudes i tota la primera part del concert estaven com jo quan tu cantes, saps així? I després, quan van començar a fer els hits, van dir, ara és el meu moment. Llavors van cantar-ho tot. Que això és el que més m'interessa de la música, moltes vegades, no? De poder fer hits, però des de l'experimentació, perquè ell ha experimentat moltíssim. Quan t'han preguntat per quina música ha marcat la teva vida, el que jo no m'esperava trobar era això, que sentirem ara. Aviam. Fota-li aquí, canya aquí. Mira, t'ha canviat la cara, Això és el que la meva mare diria que és ruïdo. Bueno, hi ha una part d'això, no? És música punk rock. Punk rock. Això No escoltaves com es diu? això? Jo no. No FX? No, era... Bueno, jo vaig escoltar tota l'adolescència això, aquests i molts altres grups, però... Que són californians. No FX era el grup de capçalera meu de l'institut. Jo t'he de dir que no el coneixia, No fotis! No sabia ni qui era. Tio, però si són tot hits. Ja, jo sentia Xuxa, ja ho saps. Hòstia, però no, són boníssims, tio. I a més, és un grup que no ha parat, o sigui, encara està actiu ara. Però em costa imaginar-te. Com A mi? durant-ho tot en un concert d'aquesta gent. Hòstia, doncs mira que hi havia anat, Sí, Joder, saltàvem, saps? Fem una mica d'exercici. Aquesta sensació, de pujar al públic i saltar, no? I que la gent et portava. Sí. Això és brutal, Ho fas tu? Ho has arribat a fer amb els teus Amb els meus concerts jo salto i encara d'una hòstia baixa a terra.
Jo quan veig una entrevista de l'Albert Pla trobo un personatge que... Home, és un molt més personatge- interessant que ningú, que jo o que Però que l'altre no gent et menys tinguis. Per què et menys tens? No, però és que és més divertit veure l'Albert Pla que veure amb mi. L'Albert Pla és un personatge, o sigui, Aquí és molt guai. tindria una cosa a fer, saps? Què faria? No et contestaria les preguntes, això és Segurament. divertit. Això és guai. Et diria coses Pots no rares. contestar si vols, eh? Tu pots fer el que et dongui la gana. Ja ho faig, ja. Sí, eh? Sí, em sento... Sobretot, jo vull Soc jo mateix. que estiguis còmode. Vale. Va, anem a cantar Albert Pla. Això, et sentis còmode, però canta'm això, Però canta'm això, sisplau, per i fort. favor. Tens paper enganxat al cul de l'última cagada. Tens placa entre les cames, tens sang incrustada en els cabells del cony. Menstruacions golada, negla entre les cames. I ho sento molt, i ho sento molt, i ho sento molt, però hem de resignar-nos a no poder rentar-nos. Hi ha sequia de comarca, Hits. un tràgic racionament d'aigua, i els porcs moren a les granges i els iaios se'n deshidraten. Nosaltres som el que ens dona la gana. Perfecte. De vegades hem de passar És el que pel es tubo tracta. en algunes coses, però quasi aquí ja no ho anava. passem. Quan has hagut de passar pel tubo? No és ben bé passar pel tub, és fer coses que d'entrada potser no les vols fer, però després, bueno, penses, bueno, mira, si et conviden, per què no? Ja. Jo què sé. Però de què m'estàs parlant? Sí, jo què sé, concerts que... Ja, no sé, Que et fa mandra? No, mandra no, perquè tocar no ens fa mai mandra, però concerts que penses que potser no hi ha el tipus de gent que t'escolta o que, saps? O programes de la tele, Sí. que de vegades hi vas i penses, jo què faré ja? Ja. Què faré jo, pobre de mi? Aquí, què diu? I tu dius que fas pop metafísic. Ahà, I alhora dius que el pop metafísic no existeix. ahà. Siguiente pregunta. És que el pop metafísic ens el vam inventar com perquè ens posaven sempre estils que no ens... Pensàvem, nosaltres no fem folk o no fem no sé què. I després, bueno, se'ns va acudir aquesta cosa que ja venia perquè en Cisa un cop va referenciar-se a nosaltres amb la cosa aquesta de la metafísica. Bueno, Perquè pel contingut de les lletres. Sí, exacte. I vam dir, hòstia, és perfecte, perquè com que és un estil que no existeix, és un tipus de grups, un tipus de gent que està al voltant dels grups, un ambient així com de raro, de gent ben parida. Tio, estem parlant molt de la meva vida i no estem cantant gaire. Bueno, és que... Vols fer el favor de cantar? Llavors tempestes com tots els dimecres, moixons, amaguem-nos, que és tard i vol ploure. Amics de les plantes, amics de tots nosaltres, ningú ens treurà mai les ganes de viure. Estribillo. El Petit de Calaril només té una cançó. I totes parlen del mateix. Sempre ho veig així. Li aneu canviant la melodia. Sí, una mica sí. Però sí, és com sempre va donant tom a aquestes preguntes de la vida i de la intenció. La metafísica. Sí. El que hi ha. Noi, sempre ens quedarà a veure. Ai, nois. Vols cantar? Sí. Queda poc, eh? Val la pena viure. Són 7 frases, la cançó. Però mira, com a metàfora ens serveix, és perfecte. La despedida. Mira, ja està, Ja ja ha està? passat. Oh, Ja has tingut l'oportunitat, ja ha passat i ja està. moltes gràcies per aquest camí. No ets un ésser humà, Ivan. Ets una pandèmia. Sempre vaig ser molt excessiu. Sí. I estic molt cansat. Terremoto. M'estic morint.
Y te decía una cosa, no pueden continuar o infringirem el copyright de todo sobre mi madre. Ho sento. Ara ja puc dir que he fet una escena amb una noia Almodóvar. Això ho converteix en un noi Almodóvar, no? Quiero tocarme, asfixiarme, volar como un halcón al sobrecargo. Siento un gelaje en mi interior, quiero ver rugir en mi corazón, en cartelera, amante pasajera. Nuestra civilización es como el corazón se acelera. Salida de emergencia, oceánica paciencia. Lo sé, me temo. Jo vaig fer aquesta cançó, bueno, yo la hicieron otras, pero yo la copié y cambié la letra para el estreno de Los amantes pasajeros. Sí? Porque yo interpretaba el papel de Piluca. Jo tengo la sort de treballar moltes vegades amb ell, però no solament al cine, jo lo faig normalment a les festes. La mala educació era la primera vegada que una pel·lícula espanyola estrenaba en el festival, abría el Festival de Cannes. ¿Ah, sí? Entonces montaron un festón, no te pueden imaginar que estaba. Yo estaba cantando allí y miraba y estaba Brad Pitt, porque era el año de Troya. Hostia. Y miraba y estaba Julia Roberts, yo cantando Pretty Woman y Julia Roberts allí sentada. Soy la terremoto y vengo de Alcorcón y hoy estoy aquí de promoción. Te vendo este vídeo llena de aeróbic, está pensado mi día para ti. Niñas todas listas, vamos a calentar. Suelta bocata ya. 6 flexiones, 4 palmas y un abdominal. Y ahora descansar. Y ahora el pasito de la Time goes by. Hi havia coreografia també, Claro. eh? Tio, és que aquí complet Time dos... by palma. So lonely, time goes by. So lonely. Y ahora parábamos. I don't know what to do. Tu saps per què jo vaig fer aquesta cançó? Per què? Era un encàrrec que me van fer una Silvia Prada, que era una ilustradora, diseñadora muy famosa aquí, que ahora vive en Nueva York, hacía unas fiestas en el Club 13, que era en la Plaza Real. El Club 13, sí. En efecte. Justament Madonna va sortir el Hang disco Up de de- él, Hang Up. El 17 de noviembre estrenaba yo esta canción. Ella lo estrenó el 14. Hostia. Yo 3 días después con videoclip incluido. Home, ¿Y qué va a pasar? Pues que se convirtió en el segundo vídeo más descargado del mundo de Van del Seu. Ramena, ramena, nena. Ramena, ramena, nena. què diu? No reposis ni un moment. Si remenes força estona, la barreja és més bona i el client és content. Ramena, ramena, nena. Saps que aquesta cançó és la cançó que tanca totes les festes de Popper, que és la festa meravellosa que se fa aquí a Mallorca, a Barcelona? Aquesta cançó? Sí, la Popper, Pues que una es un fiesta clásico. preciosa. Ah, la fiesta Popper. ¿No has estado nunca? No. ¿No has estado mai a la Hija, festa? jo debo tener una vida muy monacal, perquè és Ni que ja al veig que no he Bananas anat tampoc? enlloc. No, tia. Heu d'anar, són les millors festes de Barcelona. Pues, hija, no, m'hauré I d'informar. sempre es tanquen amb la cançó Ramena. Ramena, nena. La gent ha de saber també que no només has versionat temes, sinó que a més has fet temes propis. Sí, bueno, temes propis he fet dues. Un, per anar a Eurovisió, que mai van anar, com t'imagines. Mira, una cosa que has de fer a la vida, que encara has No de fer. creguis, no creguis. No, tampoc. No, Eurovisió. jo el puntasso, però no, ja està. Eurovisió, a mi. I l'altre, perquè els mallorquins dicen Sí, s'altre. va ser quan Madrid fue capital europea del orgullo gay europeo. Sí. Pues, Europride. I vàrem dir, oye, pots fer l'himne de la Europride? Digo, home, clar. Però no solament ho vaig fer en castellà, ho va fer en català, en castellà, en anglès, en francès y en italiano. Y luego vaig incorporar la base instrumental por si querían cantarlo en japonés en su casa, que yo también, chico, para todo lo doy, ¿sabes? Sempre que hi hagi raons, que hi hagi un motiu, un crit de lluita, no t'has de callar. No hi pots aturar. Castellano. Siempre hay razones que hieren con falsos mensajes. En ese momento no debe callar. Alemán. The stars in this ball. Francès. Fatigué, emmerdé, et prête à crier les plus forts. Inglès. Inside your vision, your head is the face of the mission. Japonès. Talking,
al parc d'Antàrquil. Català. Como una ona al liberar. No controles a quien le importa, que sabe nadie, libérate. ¿Y qué sería de mí sin ti? Como una ara, libérate. Jo sóc una dona de molta sort i jo vaig arribar a un moment que ja no podia més con el terremoto y la vida de la bueno, terremoto. clar, era molt fort. Y en aquel momento va a aparecer la señora doña Elvira Vázquez, la dueña del molino, que tú conoces muy bien porque también trabajaste en el molino. Yo también fui molinera. Y me salvó la vida, fíjate, porque yo no podía más, ya no podía más. Y vàrem reobrir el molino. Mira el molino, Míralo. Y vas treballar amb una grande que es... La más grande del món. La más grande del món. Que es Merche Mar. ¡Merche Mar! ¡Hola! ¿Qué tal? ¡No me lo puedo creer! Sí, he entrado por arriba. Con un helicóptero. Me he introducido. Como hablamos el Mago Pop. Ay, es como la Super Bowl. ¿Qué tal? Pero qué ¿Cómo maravilla, esteu? por favor. Este programa es magnífico. Este Tú todo lo programa que es pides magia. Aparece en esta... És màgia pura. Que sapigueu que acabo de sortir del congelador, per vosaltres. Jo ho sé. Vosaltres sabeu la versió de Cabaret de Núria Feliu? Núria Feliu va fer una versió Va de... fer una versió de Cabaret? Seràs feliç amb mi canto si vens al cabaret. Ho vas fer, no, Cabaret? Sí. Sí. De Mestre de Cerimònies, també. Volen pel cap des de tots els papers. És Núria Feliu que gran, eh? La vida, amic, millor veuràs si vens al cabaret. Sou l'última generació de vedets. Sí. Perquè tu et consideres vedet? Tu ets Jo em vedet, ets considero actriu, vedet. ets artista, ets... Polifacètica. Et va bautitzar, eh? Ah, és la meva mare. Fa. Ella sempre ho diu, que jo sóc la seva filla putativa. Exacte. Ara s'ha tornat a posar de moda, tot el món dir, no, vedet. Però no és lo mismo. No és lo mateix. És lo mismo, però no igual. No és lo mateix. No. A més, ella me va donar molt de trucs. Em va dir, ella havia una cosa molt bonica, que quan vaig arribar al Molino, ella em va dir, jo sempre com me queixo per tot, i sempre estic com muy batallona i tal, i em va dir, tu, columna, i jo me maquillava amb ella, ¿verdad? Compartíem el camerino, i jo la tenia molt de respecte, Tu, perquè era columna, Merche Mar. què vol dir? Claro, y otro día. Cualquier cosa que pasaba, Terre, tu columna. Y yo, ya a la quinta ya, digo, Merche, ¿qué es columna? Y em va dir, mira, por aquí pasaban moltes, y todas querían tener las mejores pruebas, que se las pagaban ellas, por cierto, no los empresarios. tot. Y duraban 1 año, 2 años. Dice, ¿y quién sigue aquí después de estos 2 años? La columna, Merche Mar. Y dije yo, Solamente puedo decir gracias por venir. Merche, gracias. Gràcies a les dos! Terremoto! No, gràcies a ti! Fantàstic. No, gràcies, Merche! Venga! La pierna, la cama dreta. La pierna! L'esquerra. Que llega el estribillo. La pierna, no, tú la pierna quieta. Yo la pierna quieta, pero si no nos estampamos. Que llega, chicos. Tan, tan. Agradecida y emocionada, solamente puedo decir gracias por venir. Ole, m'encanta. Gràcies. Alfred, molt benvingut a la banda sonora. Què és aquest somriure? Que estic molt content. Home, jo més. Escolta, tio, acabes de presentar l'àlbum 1997, Sí. no? Que és el teu any de naixement, precisament. Bueno, de fet, em sembla que abans de néixer tu ja escoltaves música, Sí. no? Perquè la teva mare, quan estava embarassada, escoltava Pavarotti. Sí, quan estava embarassada i quan no també. Sempre he escoltat música clàssica. Feia allò de posar-se els cascos, allò, perquè tu anessis... Crec que no, però sí que em posava ben forts els altaveus.
Quina calor. Qui ens ho havia de dir, eh? Bueno, ja m'ha escalfat. Què dius? Què dius, ara? Escolta, i l'altra persona que et va introduir a la música va ser el teu tiet. De fet, un d'ells, hi havia dos dels meus tiets, el Toni i el Pepe. El Pepe és el que em va ensenyar tota la música que jo conec, a tocar la guitarra i tal. El Toni em va fer de representant durant un any. O sigui, realment les coses que t'ensenyen a l'escola, realment a vegades no són totes les importants, no? I el que s'ensenya a casa, a vegades el que un aprèn de la vida és més important. I jo del meu tiet vaig aprendre a estimar la música. Con los brazos en alto, con el premio en la mano, sonrisa encapuchada, Ara mateix sóc molt fan d'Auques Grasses, molt amic del Josep. Sí, sí. Ho estan patant, bueno, petar-ho, clar, sí. Vull petar-ho davant del mirall! Jo, sobretot, sóc molt fan d'aquesta que diu: tinc un cel i un infern a dins, milions de nits que es fan matins. Cantaves cançons de rock català? Corren, corren pels carrers, corren, paraules que no s'esborren, imatges que no se'n van. I ploren, ploren pels carrers, ploren, com gotes d'aigua s'enyoren, aquells que ja no es veuran. M'encanta, aquesta part és la meva preferida. Tota per tu. Difícil descobrir qui sóc avui. Una gota em cau mentre una altra em treu la set. Plou i fa sol alhora. Tumba la bala, que m'apuntava ara la meva jo mateixa em disparava. La lletra és de puta mare, eh? Jo crec que Michael Jackson va ser com la confirmació de que jo m'havia de dedicar a la música. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways. And no message could have been any clearer. If you want to make the girl, you make the place. Take a look at yourself and then make a change. Ow! Na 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 na. Joder, vaig I'm a tard. man, a victim of a selfish kind of love. It's time to realize. Abans d'entrar a l'acadèmia d'OT i tal, o sigui, tu, bueno, ja ho has dit, no?, que feia anys que estaves al taller de músics tocant instruments, no? I en realitat tu ja havies publicat un disc. N'havia publicat dos, sí. Dos discos. Sí. Dos discs. Dos discs. Un que era una mica de Nadales, que jo havia composat, i un altre de jazz. I et presentes allà perquè dius, bueno, potser és una oportunitat per donar-me a conèixer... Era per posar-me a prova. Venia també de passar una època una mica dolenta, de molta feina a la universitat, al conservatori... Era una època molt estressant. I com que era molt estressant, vas dir, em presento un càsting. Sí, va ser la meva manera de motivar-me. Vaig dir, arribaré a OT, sí, com si... I vaig fer els càstings, me'ls vaig currar bastant, la veritat, vaig donar tot. I allà m'hi vaig quedar. Quédate conmigo hasta que se caiga el cielo. Cuando no queden días ni para estar contento. Quédate conmigo, no sé cómo acaba el cuento. Cuando no queden días ni para estar contento. El Pau Donés és una de les persones que millors consells m'ha donat a mi a la meva vida. M'emociono, perquè és un tio que no... És una injustícia, tio. És una injustícia, perquè... Hòstia, a més tinc tan bons records amb ell. L'última vegada que ens vam veure va ser a la platja de la Barceloneta i vam fer un arròs negre brutal. Després ens en vam anar un rato amb la seva furgo
una persona amb una llum, amb unes lletres, un tio que em va ajudar molt amb el seu llibre, el 50 palos, també, en una època que jo ho estava passant malament. Pau és un àngel. La flaca duerme de día, dice que hacia el hambre engaña y cuando cae la noche baja a bailar a la tasca y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda. Pero ella nunca engorda. ¡Vámonos! Por un beso de la flaca yo haría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un beso de la flaca haría lo que fuera. Por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Aunque solo uno fuera. Bueno, la humilitat la tens o no la tens, no? Sempre et pots despistar. Molts que hem rebut l'èxit d'una manera tan immediata i tan gran, ens hem despistat, jo mateix m'he despistat i hi ha hagut temporades que no em reconeixia ni jo, no? Però és veritat que quan torna a casa i tanca els ulls, un fa la vista enrere i té persones al costat que realment, doncs, el posen amb un cable a tierra, que deia, no sé si ho deia el Charly García, això, no? Ven y acércame la oreja, que quiero susurrarte mis secretos si me dejas. Quina és la primera imatge que et ve al cap quan escoltes això? El Nil Moliner. Hòstia. I el meu públic, que els trobo molt a faltar. Trobo molt a faltar els meus fans. Sí? Molt. Per què? Però, és a dir, tens les xarxes, tens... Ja, però jo necessito tocar. Ja. Necessito tocar. Els toques a tots? T'imagines? Sí, però necessito contacte amb el públic, és una cosa. A més, aquest disc està gravat quasi en directe i té aquesta energia, trobo molt a faltar els meus músics. Però tornarà a passar, no? Sí, però jo també, després de la primera gira, he passat un any i mig descansant, perquè vaig acabar molt baldat, físicament i mentalment, i vaig haver de parar, i ara que estic, es pot dir, no?, de puta mare. I tant que es pot dir. Tinc unes ganes de tornar, que vinguis tu al concert, home, i que ens veiem i ens abracem tots. Escolta, tio, ha estat un plaer tenir-te aquí. Moltes gràcies, tio, igualment. Que a més tu i jo teníem una cara pendent i ja mira, veus. Fixa't. Sí, però aquesta no compta, eh? No compta. Aquesta no compta. És quan menys ho esperes que s'atura el dia, quan tanques el compte, quan veus la sortida. Sempre són difícils els finals. Acabem la temporada, però no és un comiat. Va, agafem la furgoneta, que vull que compartim cada cançó de carretera. Més enrere, que la banda sonora tornarà quan menys ho esperes. Hola, el mateix que ell. Sergio Dalma. Ivan! Sergio Dalma, tio! Què fots aquí? Com estàs? Bé. Mira, passava per aquí i volia prendre alguna coseta. Molt bé, tio. Com va això? Doncs mira, acabant el programa. Tu, per cert, m'ha encantat. Què tal per tu l'experiència? Home, intensa. I és molt difícil conduir sense mirar al davant, la veritat. Però escolta'm, si els espectadors i els convidats s'ho han passat la meitat de bé que jo, amb això ja estic content. Ho hem passat bé, Tu, i un munt de cançons has cantat? Doncs l'altre dia en parlàvem, unes 170 aproximadament. Mare de Déu. Sí, molt aviat, Jo m'imagino
que haureu cantat al Bailar Pegados. Saps què passa? És que l'estaven guardant per la segona temporada, perquè hem dit, no cremem cartutxos, saps? I és un temazo. Ivan, no busquis excuses. No busquis excuses. Home, el Boig per tu, te n'hauràs fet un fart de cantar el Boig per tu. Un programa a TV3, a Catalunya, si no cantes el Boig per tu, et maten. Se't cau el pèl? Et mengen? L'has cantat, no, Ivan? Em permets un... Ara et torno. Sí, hola, soc l'Ivan. Escolteu, podríeu fer tornar alguns dels convidats per gravar una tonteria que ens hem... A quants? No sé. Tots? És un himne. La terra unida escriu, estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny, servir-me a acabar, boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Que bonic. Però dins la meva copa reflexada la teva llum, me la veuré servir-li a acabar, boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu. Però dins la meva copa veig reflexada la teva llum, me la veuré servir-li a acabar, boig per tu. Servir-li a acabar. Ja he acabat. Boig per tu. Bravo. Sau. Doncs ja està, company. Ja ho tenim, ja hem acabat el programa. Ja està, Ivan, t'he de dir que estic molt agraït i molt content d'haver pogut compartir amb tu aquest programa. Home, jo també he de compartir-lo amb tu, tot i que em sembla que és la primera vegada que coincidim, no? De fet, sí, i t'he de dir que esperava que em convidessis a la furgoneta per cantar alguna cançó plegats i m'he quedat amb les ganes. Bueno, però això té fàcil solució. Ah, sí? Doncs vinga, som-hi, va. No, som-hi no, perquè la furgó ja l'he tornat a TV3. Sí, però... No sé, qui sap, potser en una segona temporada o... Així que hi haurà segona temporada? No. Bueno, no ho sé. Això no se sap mai, la veritat. Vaja. De moment, jo l'únic que sé és que haurem de tornar en taxi. Per tant, tu portes diners a sobre? Diners? No. Doncs toca alguna cosa i demanem ajuda. Toco... alguna cosa. Alguna cosa? Et sona? Always look at the right side of life. Com blau. Always look at the bright side of life.